És una granja petita, familiar, i el millor és que està situada en un parc natural. Soc Josep Volar. Soc Rafael Navarro. I som ramaders. Fa 20 anys que ens vam canviar aquí perquè ens va semblar una bona zona i situada en un entorn natural. Nosaltres ens repartim les feines. Ell es dedica més a les vaques i jo ens dedico més als camps per aconseguir una bona alimentació. Jo conec les meves vaques només en veure-les. Sé el pare i la mare, l'edat que tenen i els litros que donen. Nosaltres produïm l'alimentació de les nostres vaques. Semblem blat, el blat de moro, perquè així puguem aconseguir i controlar una bona qualitat de l'alimentació. Nosaltres el que donem a les nostres vaques és com un plat combinat. Aliments que porten energia, més aliments que porten proteïna. Se li dona a cada vaca el que necessita per fer una bona qualitat de llet. Des de fa 25 anys, cada dia donem la llet a Danone. Treballar per Danone per nosaltres és una gran satisfacció i alegria, perquè sabem que estem emparats per una gran companyia. El que està fent Danone és un reconeixement al ramader perquè la gent vegi la feina que hi ha darrere d'un iogurt. Jo recomano a la gent el iogurt Danone perquè veieu la frescor de l'entorn, doncs aquesta frescor és la que arriba al iogurt.